La companyia Vol Equipol, de Mataró, va fer una actuació a Cardedeu amb un comediant, trapecista i equilibrista. El comediant es dedicava a fer passar una bona estona al públic fent comèdia sobre unes paraules que havia trobat al diccionari. Bueno, pues la tela, la he buscado también, ¿eh? La tela, diu, obra hecha de muchos hilos entrecruzados. Metàl·lica, malla hecha con alambre. No, aquesta no. Re, metàl·lica aquí no. Metàl·lica com a molt allò, a l'Enter Sandman, no? What a cheer, what a time, what a cheer, what a time, what a cottage to marry, what a thrill, get a time, what a cheer to buy, what a cheer to marry, where I go, upon the pin and now, what a cheer to marry. Hola, però no, aquest. Mentrestant, els seus companys anaven muntant l'escenari. L'espectacle va començar amb una trapecista i un aro. Seguidament d'una trapecista amb una tela blanca. I per finalitzar, una noia amb un trapezi que va deixar bocabadat al públic. El públic, molt agraït, va aplaudir els artistes del circ durant una bona estona.